Soc un dels coordinadors de la trobada, junt amb el gran mestre, el Miquel Xirau, i una mica estem molt contents de l'èxit que hem tingut aquest enguany, que estem més de 60 forjadors d'arreu de tot Catalunya, d'Espanya i del sud de França. Alpens crec que diem que és un museu de forja al carrer. Alpens és, crec, un dels pobles de Catalunya, si no és el que amb més elements forjats als seus carrers. Quan passeges per cadascun dels seus carrers, voltes, places, descobreixes un munt d'elements forjats que de per si és un museu urbà. Amb la trobada d'enguany, fent l'arbre de Vulcano, volem ampliar aquest patrimoni que tenim, aquest ric patrimoni, que gran part d'ell és del Joan Prat, el ferrer antic que hi havia fins ara, un gran forjador, que gràcies a ell avui en dia podem estar orgullosos del patrimoni de forja que tenim. Hem fet un pas molt important endavant i jo crec que si aquest any arribem de 60 a 70 forjadors, se'ns presenta molt bé de cara a l'any que ve. L'any vinent suposo que podem superar aquesta xifra i crec que Alpens ho situarem com un punt de trobada pels forjadors i un punt de relació. Aquí ens coneixem, ens expliquem les coses i compartim un cap de setmana que jo penso que serà fantàstic. Estem molt contents amb l'èxit de la trobada i crec que estem fent la feina ben feta. Part d'ella recau amb la figura del Miquel Xirau. Miquel Xirau és, sens dubte, un dels millors forjadors del món, sens dubte el millor català i segurament d'Espanya. I quan tu tens un personatge com ell treballant aquí, tothom té ganes de venir, tothom té ganes d'aprendre. És un mestre. Aleshores n'estem molt, molt contents. Deixeu-nos fer una mica de referència amb la trajectòria que hem anat fent amb la Fira. Per un costat, la Fira tenia una dedicació a l'art del ferro forjat dels últims anys, que fèiem una exposició, que agraïem molt els que venien a portar peces al Alpens per ensenyar a la resta de gent que estava interessada en la forja. En els darrers anys vam començar a pensar, i també juntament amb en Víctor Cunillera del Gremi de Serrallers, de portar algunes fornals, de començar a treballar en directe a les fornals, que era un tema interessant, i ens va semblar que això tenia un potencial que podia anar creixent. Avui, però, també ens centrem en el que seria el premi, que hem convocat per primera vegada aquest any a la Fira, juntament amb la trobada de forjadors. I, evidentment, ha sigut una sorpresa per nosaltres que s'apuntés tantíssima gent. Per un costat, en el propi premi, que hem rebut 26 peces, però també la resposta que hem tingut a tots els professionals que heu vingut aquí al Alpens a forjar aquest magnífic arbre de Vulcano. I, per tant, estem molt contents d'haver tingut tanta gent d'aquí, de diferents parts d'Espanya, d'algunes parts d'Europa, de l'altra part de l'hemisferi del planeta, i també ve una noia d'Austràlia. Per tant, tots ells, moltes gràcies per haver vingut. Tots els que heu estat, alguns us heu quedat a la trobada de forjadors, alguns altres no podíeu venir per diferents compromisos a la trobada, heu presentat la peça i no us heu quedat, però us volem agrair. En Jaume de la Garriga, en Tomàs de la Garriga, en Jordi de Torelló, en Ramon Valldaura de Prats, en Jorge de Barcelona, en Jacinto de Granollers, l'Oriol de Castellbisbal, el Jesús Ángel de Pamplona, en Pep de Pardines, en Josep de Pardines, l'Estanislau de Masies de Voltregà, l'Oriol de Vic, en Lluís de Caspe, de Zaragoza, en Ferran de Granollers, en Francesc de Quilpens, en Ricard de Martorelles, en Locampo de Madrid, l'Albert d'Ullà, en Marc de Quilpens, en Josep Maria de Palafrugell, en Gerard de Bagà, en Santi de Torelló, en Josep Maria de Ponte,
Calderes de Galícia i en Franco d'Arbúcies. Hem de dir també que hem rebut una obra titulada Forja, però que no era de forja, sinó que era un gravat, i per tant ha estat exposada aquí i que també ens està fent plantejar algunes coses a nivell de la fira, de com la dediquem i com la podem fer créixer. Per tant, li agraïm a la Graciela Silvera d'Holanda que ens hagi enviat també un gravat que portava per títol Forja. M'escau a mi donar el coneixement del Premi de Joves Forjadors, que és aquest, en el qual hi teníem 8 peces, totes elles molt interessants i segur que heu gaudit molt veient que la professió té, si més no, de moment futur. I per votació dels ferrers que han participat i per nosaltres mateixos hem cregut convenient donar aquest premi a l'obra titulada L'Espina d'en Santi Ferrés, de Torelló.